La intel·ligència artificial. Bé, doncs avui ens posem juguetones, tontorrons amb la intel·ligència artificial. Crec que és un tema que s'està comentant més aviat poc i, de fet, és molt curiós perquè, efectivament, la intel·ligència artificial ens està menjant. Em sembla molt curiós com una cosa que s'ha introduït de forma anecdòtica, humorística fins i tot, a nivell de meme, no? De sobte tens una intel·ligència artificial que et calcula els problemes de mates o et fa una imatge en un segon i me n'estic adonant com que no s'està fent prou ressò d'això o com que ningú parla d'això i em crea com una mica de conflicte, no? Primer perquè, doncs bé, crec que és una cosa que ens afecta a tots, com sempre, està en el dia a dia i és més, la gent, les noves generacions s'estan formant i tenen una eina que és el ChatGPT, que és una intel·ligència artificial, una IA, que bàsicament els hi fa la feina. Ens estan fent més estúpids si encara hi cabia la possibilitat. I així és, i és que no tenim ja la capacitat de raonar, estem constantment a les xarxes, el que diem sempre, no? Aquesta mena de desconnexió general amb el món real, no? Que cada